El Game Enabling és una iniciativa que va sorgir, de fet, d'aquí, del nostre grup de la URB, en forma de projecte europeu que el que pretén és proveir eines pel desenvolupament de les capacitats, diguem-ne, cognitives de persones amb paràlisi cerebral. I això ho fem, o la proposta consisteix en desenvolupar jocs interactius adaptats a aquest tipus de persones, utilitzant les eines de la tecnologia que actualment estan disponibles en el mercat. Donades les limitacions d'interacció i d'expressió que tenen aquestes persones, es considera que aquest tipus de jocs poden ajudar a millorar aquesta interacció, la seva capacitat de relacionar-se amb l'entorn i a la vegada també estimular el seu propi desenvolupament cognitiu. El desenvolupament d'aquests jocs passa per integrar tecnologies que estan basades tant en visió per computador com en so, àudio, com diversos tipus de sensors físics, també sensors de tacte, etc. Aleshores, tots aquests sensors s'han d'integrar per construir aquesta plataforma de jocs. Dintre de tots aquests sensors, nosaltres, el nostre grup, està especialitzat en els àmbits de visió per computador. Per tant, el que fem nosaltres és, bàsicament, a través de les càmeres Kinect, adaptar la informació que proveeixen aquestes càmeres per detectar els moviments i la interacció d'aquestes persones davant del joc, davant d'una pantalla que els ofereix certs estímuls. Dintre del consorci d'aquest projecte hi ha no només universitats i empreses, sinó també usuaris finals. Un d'ells el tenim ben a prop, que és la Muntanyeta, aquí al costat del nostre campus, i el que fem coordinadament amb ells és analitzar el tipus de moviments que fan i el tipus d'accions que fan els usuaris. El centre aposta molt per tot el que sigui noves tecnologies, portem a terme bastants projectes. Els nostres usuaris tenen activitats molt passives, sempre són veure la tele o fer-li massatge o vestir-lo, són bastant dependents i passius. Llavors, buscar una eina que siguin capaços de trobar la manera d'accedir a l'ordinador i a més jugar i a més passar-s'ho bé, jo crec que aquest és l'objectiu principal. El que es pretén és crear una plataforma en la qual es puguin utilitzar diversos jocs que hi hagin creats, però també crear nous jocs. És a dir, que la plataforma pugui ser utilitzada pels cuidadors per tal de dissenyar jocs expressament pensats depenent de les capacitats dels usuaris que tinguin al davant.